Un arbre de Nadal ben original dona la benvinguda als assistents a la jornada La màgia del Nadal, que per segon any organitza la Pedrera. Una activitat per compartir l'edifici de Gaudí amb tota la família, fent tallers, titelles, música i contes. Passeu a veure el conte de Nadal, que us ho passareu bomba. I després teniu el taller, d'acord? Molt bé. I moltes més sorpreses. Vale. Adéu, gràcies. Els 270 assistents, entre nens i pares i mares, han pogut fer, per exemple, un arbre de Nadal amb un tovalló de paper, que es podran endur per decorar casa seva. Hem anat doblegant, saps? Com diagonal, amb un triangle i coses, i ho decorem i queda bé. És una activitat que està molt bé aquests dies de tants àpats i tanta família i a casa tots tancats i cantant, doncs sortir un moment a veure la ciutat i a passejar i a fer alguna activitat, doncs sempre és bo. O en aquesta altra sala els protagonistes han estat els Reis Mags, amb barba inclosa, que han figurat conjuntament en un gran arbre de feltre. Hem vist els contes, després hem vist l'espectacle de màgia, que no s'ha enterat molt, però bueno, s'ha passat bé, igual. I ara està menjant colors, i estem fent un rei. Com que mai hem fet cap cosa amb ell així, dic que anem a provar a veure què, i sembla que sí. Vénem amb l'escola, els nens, a visitar la Pedrera, però potser costa una miqueta més que s'animin a venir en família a fer una visita convencional, però a través de tallers o d'espectacles sí que s'hi apropen. I un esdeveniment com aquest realment posa la Pedrera a l'alçada dels més petits i li van agafant el gust i l'hàbit. I com a punt àlgid, les actuacions de màgia i música organitzades a l'auditori, adaptades al públic infantil i on tant petits com grans han participat activament.